Marcar la línia de la faldilla. Tallar-la. Folrar les sabates amb la mateixa roba que la tija. Fer la guia per passar el filferro. I cosir pètals i pètals. M'agrada molt la lluentor que dona la purpurina. Ah, hi ha arribat el paquet! Quina il·lusió, hi ha arribat! Ah, el mateix color que el jersei. Oh, què és això? Si sembla del Halloween. Oh, Dorotea! Jo penso que en tinc una. Aquí està, les perruques. Aquesta. I no fa mala olor. ¿Pero qué es esto? Tenim carnestoltes al caure. ¿Pero qué es esto? És el carnestoltes de la Rosa. Pues vaya disfraz. ¿Rosa se disfraza de music hall? No, de flor. Aquesta disfressa és una mica gaita. Fixa't, purpurina, fas així, oh! Però la Rosa està encantada de la vida. Solo con esto va a ir muy descocada. Le dejaré una camiseta de cuello alto de este mismo color. Y mejor de este otro pálido. El caso es que no se vaya a constipar. No em refredaré. Portaré un jersei de llana i una samarreta apelfada i 2 parells de mitges amb aquesta faldilla. És suficient. Te puedo ayudar a pasar los alambres. Crec que no farà falta. Aquí, aquesta clara, me la poso aquí en damunt, pot tirar cap avall, una sobre l'altra. És fantàstic. Oh, que difícil. Quant costa? És complicat amb tot això, però bé, carnestoltes, carnestoltes! Aquest maquillatge m'agrada molt, encara que és difícil per sota les ulleres. És fantàstic, amb totes les noies! Hem guanyat el tercer premi!